Ets professor o professora a la UAB i quan has de corregir treballs et desesperes? Trobes estudiants que no saben buscar informació, ni citar ni fer referències? Pregunta'ns pels cursos a mida que et podem oferir. Et podem preparar una aula al campus virtual i fer que el teu alumnat aprengui a fer millors treballs. Si t'interessa la proposta, posa't en contacte amb la teva biblioteca de referència i et donarem més informació. Entre tots, sortirem guanyant!